Són els dos acusats de matar a ganivetades un home a Magaluf, a Mallorca, el gener de l'any passat. El fiscal demana 21 anys de presó per cada un dels acusats. Els considera responsables d'un delicte d'assassinat i d'un altre de violació de domicili. La defensa demana 7 anys de presó per l'autor material de les ganivetades i l'absolució pel seu acompanyant. L'advocat dels acusats considera que només està provat que un d'ells causés la mort de la víctima. Els fets que avui s'han començat a llotjar remunten al gener de 2008. Segons l'acusació, els dos acusats i la víctima es varen barallar en un bar. Després de la baralla, els dos acusats seguiren a la víctima i li clavaren fins a 8 ganivetades mentre dormia.